Benvinguts a Santa Susanna, un oasi costaner on la sostenibilitat és la clau del nostre futur turístic. En aquest vídeo us convidem a descobrir com volem construir la Santa Susanna de demà amb el nostre nou pla de destinació turística intel·ligent. La crisi climàtica actual i les oportunitats de finançament generades, incloent-hi les repercussions de la crisi per la Covid, ens impulsen a canviar i a adaptar-nos. Per això hem dissenyat aquest pla de sostenibilitat, per transformar el nostre entorn costaner en un espai que cuida i respecta el medi ambient. Renaturalitzem el front marítim i millorem l'accés a les platges. Les volem netes i en harmonia amb la natura. Destinem el 75% del pressupost a ordenar i reurbanitzar el passeig marítim, creant un espai de benestar segur, innovador i accessible per la pràctica d'esport i activitats físiques que promoguin estils de vida saludables. La preservació del nostre entorn marítim és fonamental. Volem fomentar la conscienciació sobre la importància de protegir la vida marina i mantenir les platges lliures de contaminants. Amb tecnologies avançades, optimitzarem la despesa energètica en enllumenat i gestionarem eficientment l'ús de l'aigua en les dutxes i fonts, reduint la petjada ecològica del sector turístic. Santa Susanna compta amb una àmplia xarxa d'establiments i serveis turístics compromesos amb el futur del planeta. Hotels, restaurants i serveis d'oci apliquen pràctiques responsables que inclouen la reducció de residus i l'eficiència energètica. A més, impulsa la formació i l'assessorament per reforçar aquest compromís amb la sostenibilitat. El nostre pla també dona un gran valor als espais agrícoles. Fomentem la circularitat produint aliments sostenibles i de qualitat, promovent mercats de productes locals que recolzen els agricultors i preserven la cultura agrícola. D'aquesta manera, garantim l'accés a aliments frescos i sans, tot impulsant l'economia local. Imaginem una xarxa de carrils bici i rutes per vianants, ben connectats i senyalitzats, que facilitin la mobilitat turística sostenible. Des de rutes panoràmiques fins a senders forestals, volem que els visitants puguin descobrir la bellesa i la diversitat de Santa Susanna a peu o en bicicleta, i ho fem promovent el transport públic i instal·lant punts de recàrrega per a vehicles elèctrics. Ens veiem com un municipi resilient. Ens preparem per als reptes climàtics amb projectes innovadors en la gestió de l'aigua i la preservació dels ecosistemes costaners. I ho fem treballant conjuntament amb la comunitat per garantir un futur més verd i segur. Tot això es fonamenta en 5 eixos principals: sostenibilitat, governança, innovació, tecnologia i accessibilitat. I ho farem gràcies a persones com vosaltres, que teniu en el respecte pel medi ambient la base del nostre creixement com a municipi. És així com farem encara més compatible la qualitat de vida dels susannencs i les susannenques amb el turisme de qualitat, treballant de manera cooperativa amb inversió pública i privada. I és que la preservació de la nostra identitat, la de tots nosaltres, és la clau de la prosperitat de Santa Susanna.